Hola, avui us volia comentar un llibre que hem estat llegint aquest mes passat al Club de Lectura Juvenil i es diu Coraline i està basada en una obra, en una novel·la juvenil de l'autor Neil Gaiman, que és aquesta que tinc aquí, que la va escriure l'any 2002. I aquesta versió és de l'any 2009 i l'ha il·lustrat el dibuixant de còmic P. Craig Russell, que és un autor estadounidenc que ja porta 35 anys creant còmic i és la cinquena vegada que col·labora amb Neil Gaiman. I, per últim, l'any 2009 se n'ha fet la versió que potser tots coneixem en cinematogràfica, que es diu Los Mundos de Coraline i que és una versió que està dirigida per Henry Selick, que ha fet altres obres que també són molt conegudes, com La pesadilla antes de Navidad o James y el melocotón gigante. Pels que no coneixeu a Gaiman, és un autor anglès que és molt conegut per sèries de còmic com Sandman, però també és un reconegut escriptor que ha escrit novel·la i novel·la juvenil, novel·les com Stardust, que també se n'ha fet versió cinematogràfica, o l'obra més coneguda juvenil és Coraline, i per últim, aquest 2009, ha escrit aquest llibre juvenil que es diu El llibre del cementiri. Coraline és un llibre de terror per a nens, és com una fantasia gòtica que ens recorda un conte de fades en versió terrorífica, com si fos l'Alícia al País de les Meravelles, i parla d'una nena que està avorrida en els últims dies de les vacances i és una casa nova, i com que està plovent a l'exterior, es dedica a inspeccionar la casa on hi viu d'altres veïns, perquè és una casa molt gran, i inspecciona totes les portes menys una, que totes es obren, menys una, que està tapiada, i li pregunta a la seva mare per què està tapiada i li diu que els altres veïns i que per tant fa de paret. Però arriba un moment que intenta obrir la porta una altra vegada i se li obre un altre món que a ella li sembla que és un món meravellós perquè el menjar és més bo, perquè les joguines són noves, però aviat se n'adona que allò és una enganyifa i que la seva mare és una bruixa que la vol retenir allí per sempre. A més, descobreix que hi ha una sèrie d'ànimes infantils i que els seus pares també estan atrapats i se n'adona que és l'única esperança que tenen que algú els salvi, és ella, no? Però ella té por, proposa de fer un desafiament a la bruixa i la guanya amb enginy. I llavors és quan tots poden tornar al món reial. Gaiman diu que el de l'obra més orgullós és de Coraline i en certa manera és veritat perquè és una obra que li va sortir rodona per diferents aspectes. Un dels aspectes és difícil escriure terror per a nens, i ell ho aconsegueix i ho fa efectiu. A més, és una obra escrita en tercera persona, on el narrador es distancia del protagonista i el lector s'identifica directament amb la psicologia infantil i ens dona la sensació de que retornem a la infància i que ens identifiquem amb el personatge, no? amb la nena. També és una obra que està narrada amb un llenguatge molt planer, amb un llenguatge molt transparent, que és ideal si pensem pel lector a qui va, en principi, dirigida l'obra. Gaiman diu que vol escriure un llibre sobre el valor i sobre la valentia i vol ressaltar aquest valor no parlant de persones que són valentes perquè mai tenen por, sinó que vol destacar les persones que, a pesar de la por i que són conscients de la por, vencen els obstacles i guanyen. Altres missatges que podem trobar al llibre i que a mi m'agradaria destacar com a missatges finals són que, si recordem la dita castellana de que quien bien te quiere te hará llorar, és que Coraline se n'adona que no sempre les persones més properes són les que et tracten més bé o et contemplen més, que sinó que de vegades et fan sentir infeliç, però això no vol dir que no t'estimin. I l'altre missatge seria que Coraline vens els seus desitjos d'un món millor, d'un món fantàstic, i se n'adona que realment necessita la rutina del dia a dia. Si us animeu a llegir l'obra, jo us recomanaria que comencéssiu per la novel·la i després us llegíssiu el còmic i finalment la pel·lícula. El còmic i la pel·lícula no tenen res a desmereixer l'obra original, jo crec que estan molt ben escrits i molt ben explicats. El dibuixant Craig Russell sap captar l'atmosfera de terror de la història i doncs, hi podem trobar la imatge dura de la mare, de la mirada de la mare, l'avorriment de la nena, vull dir que sap plasmar molt bé el que explica Gaiman a la seva obra.
i la pel·lícula és una pel·lícula molt viva, que està creada amb la tècnica de l'stop motion de les marionetes animades i que té un guió suficientment intel·ligent com per poder-se comparar a la pel·lícula, a l'obra original.